L'Institut Narcís Monturiol de Figueres és el primer de la comarca que rep la distinció de qualitat ISO 9001. El reconeixement els arriba després de 3 anys treballant per assolir els nivells de qualitat en els sistemes de gestió del centre. El director de l'Institut, Miquel Torró, ha rebut la distinció de mans del director general d'Ensenyaments Professionals, Artístics i Especialitzats del Departament d'Educació, Josep Francí. L'acte, molt concorregut, s'ha celebrat a la sala d'actes del centre. Per nosaltres, d'entrada, suposa el reconeixement d'una feina de molts anys. Ja feia pràcticament 4 cursos que estàvem treballant per obtenir aquesta certificació. D'una altra banda, també suposa el saber, com deia el director general, cap on volem anar, què tenim, què volem, quin és el nostre destí, quins objectius tenim, on volem arribar finalment. Per tant, aquesta certificació el que ens ajuda és a centrar-nos molt en la nostra feina, a centrar-nos en qui són els nostres usuaris, amb l'alumnat, amb les seves famílies, amb el professorat, amb el personal d'administració i servei del centre. Aquest és efectivament un acte de reconeixement de l'esforç que ha fet el Narcís Monturiol per obtenir aquesta certificació, però també és una mostra que de forma gradual la comarca de l'Empordà i molt especialment la seva capital Figueres evoluciona molt favorablement cap a la construcció d'una oferta de formació professional que respongui als reptes que avui té plantejats la comarca. Estem en un període de creixement de l'atur, estem en un període de canvi accelerat en l'activitat productiva, en l'activitat empresarial i, per tant, en un moment d'exigència molt clara de personal qualificat. L'Institut Narcís Monturiol de Figueres té prop de 800 alumnes i 80 professors. Imparteix diversos cicles formatius de grau mitjà i superior, a més de l'ESO i el batxillerat científic, social i tecnològic.